Una altra cita de Sant Jordi és el tradicional sopar literari organitzat per l'Institut La Vall d'Altenes. Enguany, a causa de la situació pandèmica, s'ha hagut de reformular-ne el format, eliminant la part de l'àpat però mantenint l'acte literari. Una vetllada que va tenir lloc el passat 22 d'abril a la sala Muriel Casals del Centre Cívic i Cultural La Fàbrica i que per primera vegada no va centrar-se en un gran autor, sinó que va focalitzar-se en les emocions i sensacions del propi alumnat. Se'ns va córrer a partir d'aquí doncs, fer un viatge literari i emocional, i que els protagonistes aquest any, en lloc de ser alguns autors reconeguts de casa nostra, fossin els nostres joves, els nostres alumnes com a representants dels joves que també els hi ha tocat doncs, viure aquest moment de forma dura i diferent. Ells han anat expressant, ja sigui a través del ball, del cant o per escrit, aquestes emocions i aquestes sensacions que han anat sentint. I aquí doncs, avui és on s'ha plasmat tot això, i d'una manera molt digna i molt bona i molt emocionant. Enguany, l'eliminació de l'àpat no va ser l'única mesura que es va haver de seguir. També es va haver de fer aforament limitat, fet que va fer que s'hagués de reduir els 160 assistents que solia tenir l'acte i professorat o altres convidats no poguessin assistir-hi en persona. Tot i això, sí que van poder seguir la vetllada a través d'un streaming en directe a la plataforma YouTube. Aquesta proposta de format híbrid va permetre que un major nombre de gent pogués veure l'espectacle i que també a dia d'avui es pugui visualitzar. Uns canvis en el format, però que no van treure la màgia i emoció que va tenir l'acte, sobretot per als alumnes de batxillerat i cicles formatius, pels quals és una data tan important i que ja van haver de renunciar-hi l'any passat. Considerem que fer aquesta vetllada o aquesta estona literària ha sigut una molt bona alternativa al sopar literari, perquè al final hem seguit fent honor a aquesta diada tan important per nosaltres i, tot i que les mesures de seguretat i les restriccions no ens permetien fer l'àpat, hem fet un acte igual, hi ha hagut representacions de dansa, d'art, de poesia, i al final hem acabat fent més o menys el mateix. Jo crec que, malgrat les circumstàncies, poder realitzar aquesta vetllada ha estat molt especial, perquè, com hem dit, durant aquest acte la literatura era molt important, igual que altres arts. Aleshores, tot i que no hem pogut fer l'àpat, això ha estat una vetllada molt especial i que crec que tothom ha pogut gaudir-la. Un acte que va comptar amb tot tipus d'actuacions, enguany sense poder barrejar alumnes de diferents classes i cursos per precaució, i que no va perdre però l'entrega de premis del certamen literari. L'endemà 23, l'Institut també va celebrar la diada amb la resta d'alumnes de l'ESO, on va entregar la resta de premis del certamen.